Mireu, la carassa tenia una massa, que quan picava terra, la veieu? La mà. Quan picava terra, aconseguia tot el que volia. I va començar a picar. He dit que em portaràs la cosa més preciosa que trobis. I li xumboixi, dalt de la barca, no et portaré res, no et portaré res. He dit! I conèixer els meus pares i els meus amics, perquè mai sortien del palau. Sí, sí que m'agradaria. I mireu, la princesa va agafar Lixumboshi el palmell de la mà i se la va endur cap a casa seva. I pel camí es van trobar... Molt bé, Lixumboshi, molt bé. M'has portat la cosa més preciosa de la ciutat. I quan Lixumboshi estava a punt de dir a la princesa ni tocar-la, mireu què va fer la carassa. El va agafar com si fos una oliva i... Se'l va passar. Molt intuïtiu, tu. Doncs mireu, només va passar coll avall que hi porta la mà el Lixumboshi. L'agulla. Doncs només va passar coll avall, va començar nyec, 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 nyec. La cara s'escargolava de mal de panxa. Ai, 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 no podia més i li deixo així, nyec, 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 nyec. La cara s'escargolava, ai, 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 no podia més, no podia més. I quina era l'única solució? El va cuidar. I mireu què va passar. Només va sortir de la boca de la carassa. La carassa es va anar fent petita, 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 petita.
fins que va desaparèixer. I en canvi Lishumboshi va recuperar la mida que no tenia quan va néixer. I tota aquesta història que us he explicat... Conte contat... Aquest conte ja s'ha acabat. Aquest conte s'ha acabat, sí, senyor. És tota la raó. Us agraden les pomes? Sí! Ja. Sabeu què és un fullet, oi que sí? Sí, sí, és un fullet. Un pollet no, he dit un fullet. Fullet. Ah, potser aquí dieu una altra paraula. Per el fullet d'Oriol. El fullet d'Oriol. Els fullets són així de petitons, o sigui, com li xumboixis, més o menys així, eh? O sigui, són així de petitons, així de petitons. I vet aquí una vegada un fullet que es va trobar una poma. Però no us penseu que era una poma qualsevol, eh? Era una poma molt, però que molt especial. Mireu, va agafar aquella poma. Si una poma és així i el fullet és així, amb les seves dentetes... Fins que se la van passar. I ara la poma era la panxa del fullet. I la panxa del fullet... Hip-hop! Va fer un bot cap endavant. I després... Hip-hop! Un bot cap endarrere. I després... Hip-hop! Un bot cap aquí. I després... Hip-hop! Un bot cap allà. I va començar a saltar, a voltar, a saltar, a voltar. I tombarelles cap aquí. I tombarelles cap allà. I un triple salt mortal cap aquí. I un triple salt mortal cap allà. I un cap allà, i un cap allà. Us penseu que podia parar? No podia parar. Voltava, voltava, saltava, voltava, saltava, voltava. I no podia parar. I sabeu on va anar a parar? Xau! A la cassola d'una bruixa que s'estava fent el dinar. La bruixa quan va veure un fullet amb poma va pensar ui avui sí que menjaré bé. I li va deixar fer la xup-xup així molt lentament. I quan va estar ben acabat, ben cuit... Fins que es va acabar tota la cassola. I ara, esclar, la poma era la panxa del fullet. I el fullet a la panxa de la bruixa. I la panxa de la bruixa... Hip-hop! Va fer un bot cap endavant. I després... Hip-hop! Un bot cap endavant. I després, hip-hop, un bot cap aquí. I després, hip-hop, un bot cap allà. I va començar a saltar i a botar i a saltar i a botar. I tombarelles cap aquí, i tombarelles cap allà. I un cim triple salt mortal. I un altre que... Mireu, no podia parar. Quan va agafar l'escombra per viatjar, penseu que podia anar recte? No. Sí que saba, sí que saba, sí que saba. És que no podia parar. I sabeu on va anar a petar? Al cul d'un gegant. I el gegant, quan va notar que algú li tocava el cul, va agafar allò i li va dir: ei, tu, bruixa fastigosa, es pot saber per què em toques el cul? I la bruixa: no, ha sigut sense voler. Sense voler? Veuràs tu ara què faré jo sense voler. I aaaah! Amb escombra i tu... Un moment, ara la poma era la panxa del fullet i el fullet a la panxa de la bruixa i la bruixa la panxa i la panxa del gegant. Hip-hop! Va fer un bot cap endavant. I després, hip-hop! Un bot cap endarrere. I després, hip-hop! Un bot cap aquí. I després, hip-hop! Un bot cap allà. I va començar a saltar i a botar i a saltar i a botar. Penseu que quan salta i bota el gegant, tot el terra trontolla, eh? Tot tremola, perquè, esclar, són tan grans, i diuen que xapava així, i així, i podia pedal, i podia saltar i voltar, i tombarelles cap aquí. Penseu que podia parar? No! Fins que al final va trepitjar la cua d'un dimoni. I el dimoni, quan va veure aquell gegant tan gran que li trepitjava la cua, li va dir: ei, tu, es pot saber per què em trepitges la cua? I el gegant: no, no, ha sigut sense voler. Sense voler? Veuràs tu què faré jo ara sense voler.
Vosaltres que sabeu tantes coses, què hi porten els dimonis a la mà? Una forca. Molt bé. Doncs amb aquella forca va començar pels peus, eh? I va seguir-la. Mira, va començar pels peus. Ara ja dava pels genolls. I aquell gegant tan gran, tan gran, tan gran, es va fer petit. Fins que va desaparèixer. I ara, és clar, la poma era la panxa del follet. I el follet a la panxa? De la bruixa. I la bruixa a la panxa? De la gegant. I el gegant a la panxa? De la gegant. I la panxa del dimoni? Va fer un bot cap endavant. I després, hip-hop, un bot cap endarrere. I després, hip-hop, un bot cap aquí. I després, hip-hop, un bot cap allà. I va començar a saltar i a botar i a saltar i a botar. I tombarelles cap aquí, i tombarelles cap allà. I no sabia, no podia parar, no podia parar. I llavors al final va veure unes flames, perquè hi havia un molt de foc. I va pensar, ho sabeu, no, que a casa el dimoni hi ha molt de foc? Sí. Doncs va funçar, diu, me'n vaig cap a casa. I quan va entrar, allà on va anar a parar, tot era foc. I clar, a casa seva hi ha molt de foc, però també hi ha molta llum. I allà era tot foc. Sabeu on havia anat a parar? A la panxa d'un drac que estava donant foc. I ara, és clar, la poma era la panxa? Sí. I el fillet a la panxa? De la bruixa. I la bruixa a la panxa? Del gegant. I el gegant a la panxa? Del dimoni. I el dimoni a la panxa? Del drac. I la panxa del drac? I va començar a donar voltes. Voltes i més voltes. Voltes i més voltes i més voltes. I el drac va pensar, aiuix, si a mi no m'agraden les pomes. I buah! Va vomitar tothom. No, la poma. Va vomitar? La poma. I ara estic una mica preocupada. Perquè si això va passar per aquí al riu Cor, ara vosaltres anireu per allà, veureu una poma, us pensareu que és una poma de mar de normal. I a lo millor és una poma molt especial. La menjareu i la vostra panxa farà... Hip hop. Hip hop, un bot cap endavant. I després... Hip hop, un bot cap endarrere. I després, hip hop, un bot cap aquí. I després, hip hop, un bot cap allà. I començareu a saltar, a voltar, a saltar, a voltar, a saltar, a voltar. I no podreu parar. I tot això... Ah, doncs t'ho has dit. I tota aquesta història que us he explicat... Doncs ja s'ha acabat. Sí o sí? Fantàstic. No. En tenim uns quants allà de contes, eh? Per, em sembla que, bueno, després ho parlem, si voleu, eh? No, volem que... Espera, aquests... No, quina hora vivim? Ja anem, estem bé? Anem... Oh, ja esteu cansadets? No. No. En fem un altre? Què fem? Els tres dies, els tres van dir. Aquest el coneixeu? Jo dic. No, aquí no. No, és igual, a dalt de la fusta és aquest. Molt bonic. Vet aquí una vegada. Què hi havia? Vet aquí una vegada, què hi havia? Tu pensaves? Ho saps? Que no hi ha res. Tres bandits. No hi ha res? Sí, hi ha tres bandits. Hi ha un... Tres! Tres... personatges. Ara... surten de nit, cada dia, surten de nit, cada dia, no fan ni mica de soroll, se'n van cap a la carretera i ben armats amb una... què és això? Destral. Amb una destral. Un bufador. Un bufador i una escopeta. Tachan! Se'n van pel mig del bosc i esperen que passi algú per robar. I vet aquí que un dia, sempre miré, la gent del poble, ai! Per exemple, diuen, nens en l'aire, els hi prenen els diners i van, ai, que m'han robat, ai, aquests lladregots. I mireu, normalment ho fan així, porten
el bufador aquest i posen pedra. Llavors tiren la pedra en els cavalls. Els cavalls s'encabriten molt i s'aturen. Mentre s'aturen, l'altre amb la destral, cras, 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 trenca les rodes. Perquè això és un carruatge, com si fos un cotxe d'ara. Perquè el carruatge no tira endavant. I mira, i llavors és quan agafaven tots els diners dels viatgers. Amenaçant-los, sí senyor. El cas és que llavors tots els diners que portaven i tot tenien un castell ple d'or, ple de tots, de tot. Mira, i es passaven el dia mirant les seves monedes d'or. Mira, quedaven ben enlluernats, eh? I quedaven així tot el dia, tot el dia. I el cas és que un dia que van atracar també a un carruatge, a dins hi anava... Una nena. Una princesa. Que es diu? Una princesa. Es diu Àgata. I anava l'Àgata. I l'Àgata anava molt enfadada, perquè havia d'anar a viure amb la seva tieta, que no tenia cap ganes d'anar a viure amb ella, perquè s'havia quedat sense pares, i ara estava però que molt enfadada. I quan va veure els bandits, vosaltres no haguéssiu espantat? No. Sí. Sí, només ells podrien prendre els diners de guardiola. Sí, sí, doncs ni diners de guardiola ni res, perquè la gata estava tan tranquil·la i li va dir: va, que bé, si vaig amb vosaltres no cal que vagi a casa la meva tieta. I mira, dormint i tot, els bandits se la van emportar com si fos un tresor. I mira, li van deixar un llit. I vam fer un llit i tot, perquè pogués dormir tota la nit. Sí, sí, sí. I l'endemà al matí, quan la gata es va despertar, va veure tots els tresors dels bandits i els va preguntar: què fareu amb tants diners? Perquè els voleu tots aquests diners? Perquè els volem els diners? Ai, els tres bandits van dir: no s'ho havien ni plantejat, no sabien ni per què volien els diners. I va dir: doncs jo tinc una idea, eh? Com que hi ha molts nens i moltes nenes orfans com jo, podíem anar per tot el món a buscar-los i llavors els fem venir a viure al vostre castell. I mira, tu, els tres bandits hi van estar d'acord. I sí, van fer aquesta caravana tan llarga per anar a buscar nens. Nens per tot arreu, per tot el món. I mira, amb tots aquells diners, sabeu què van fer? Van ampliar una mica el castell, perquè sí, perquè aquell castell que ells tenien era de pastat amb oli, que es diu. No era gaire maco, i ara en van fer un de nou. I mireu, i van fer una escola, i els hi va... sí, una escola, i aquells nens i nenes anaven tots vestits com si fossin bandits, però en lloc de negres anaven de vermell. I a més, com que aquells nens quan van créixer, doncs... Ah, mira tu, això passava sovint, eh? A la porta del castell sempre es trobaven un nen o un altre. En lloc de deixar-lo allà amb els escoltes, diguéssim, doncs ho deixaven aquí als costats. I llavors, doncs, va passar això, que quan aquells nens van començar a créixer i van tenir altres nens, van dir: per què hem de marxar d'aquí, si aquí s'està molt bé? I mira, van fer tot un poble al voltant d'aquell castell. I mireu què van fer, eh? Van fer tres torres iguales que els tres barrets dels tres bandits. Això és un petit homenatge, eh? Sí, sí. I tan contents i tan feliços, doncs... Que van menjar-hi. I pastissos. I xorissos. I tota aquesta història que us he explicat... S'ha acabat. També s'ha acabat. I aquell conte que ara... Ara el farem. Perquè ara el farem. El conte més llarg del món. Sí. És el més llarg del món, eh? Un moment. No us atabaleu. El més llarg del món. Poseu-vos còmodes, estigueu tranquils, que la cosa s'allargarà, eh? Som-hi? Una vegada hi havia un rei que tenia tres filles. Les volia casar i no tenien faldilles. Les van fer de paper. Va ploure. Es van mirar i es van desfer. I les pobres noies es van quedar sense res. La filla gran es deia Confitura, la segona Confitada i la tercera Melmelada. I aquesta història està acabada. Ah, és llarga, eh? Que no s'acaba aquí, que ara la prendré. Aquesta us l'emporteu posada.
diré i vosaltres la repetireu, d'acord? Una vegada hi havia un rei. Una vegada hi havia un rei. Que tenia tres filles. Que tenia tres filles. Les volia casar. Les volia casar. I no tenien faldilles. I no tenien faldilles. Les van fer de paper. Les van fer de paper. Va ploure. Va ploure. Es van mullar. Es van mullar. I es van desfer. I les pobres noies es van quedar sense res. La filla gran es deia Confitura. La segona, Confitada. I la tercera, Melmelada. I aquesta història està acabada. Fantàstic, molt bé! Direm tots a l'hora. Som-hi? Grans, no us talleu ni un pèl, sisplau. Acompanyeu-nos. Som-hi? Una vegada hi havia un rei. Sembla poc a poc. Tots a l'hora, tots a l'hora, que ara ja la sabem. Anem a poc, per això. Una vegada hi havia un rei que tenia tres filles. Les volia casar i no tenia faldilles. Va ploure, es van mullar, es van desfer i les pobres noies es van quedar sense res. La filla gran es deia Confitura, la segona Confitada i la tercera Melmelada. I aquesta història està acabada. Perquè ja la sabem, la fem de pressa, d'acord? No, dient aquest text, no dient qualsevol cosa, dient això, d'acord? Som-hi? A la una, a les dues i a les tres. Una vegada hi havia un rei que tenia desfilla, no volia casar, ens veia infantilles, no van fer de paper, va plorar, es va mullar, es van desfilar, es va mullar, es va mullar, la filla que no es confitarà, la segona confitarà, la tercera normalà, aquests sis dos acabem. No molestarem a ningú, la farem cridant, no. Però cridant, els sensibles d'orelles ja us les podeu tapar, perquè ja us aviso que jo cridaré, I no val a cridar qualsevol cosa, s'ha de cridar aquest text, d'acord? A la una, a les dues i a les tres. Una vegada hi havia un rei que tenia tres filles, les volia casar. I no tenia faldilles. Les van fer de paper. Va ploure, es van mullar, es van desfer. I les pobres noies es van quedar sense res. La filla gran es deia Confitura. La segona, Confitada. I la tercera, Melmelada. I aquesta història s'ha acabat. La farem amb silenci, que no se senti ni una mosca, que no se senti res de res, Som-hi? A la una, a la dues. Fantàstic. Sempre dic el mateix, els contes sense orelles no són res.
però les orelles sense comptes tampoc. O sigui, que ja em podeu dibuixar, pintar, mòbils, tablets, inventar, expliqueu-vos-els entre vosaltres, però sobretot, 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 molts i molts contes. Fan una feina. Quina feina. Petonets, i fins un altre dia. Adéu.